Barcelona serà la seu de la 13a edició del Congrés Internacional de Ciutats Educadores, un congrés on representants de més de 400 ciutats del món compartiran experiències sobre models de ciutats educadores. Creiem que l'educació és una eina fonamental, fonamental si volem que les ciutats esdevinguin llocs de progrés personal i col·lectiu en tots els àmbits. La ciutat no només educa des de les escoles i des dels instituts, la ciutat educa a través d'àmbits tan diversos com la cultura, la mobilitat, l'esport, la participació. El congrés se celebrarà a Barcelona el novembre del 2014 i es preveu la participació d'entre 1.000 i 1.500 professionals del sector. Fins llavors, la ciutat organitzarà activitats i congressos paral·lels on s'aniran explicant nous models ciutadans d'inclusió social. Quan apostem per una ciutat educadora, estem apostant per un model de ciutat i al congrés volem veure com ens apropem a aquest model de ciutat amb experiències reals, que d'alguna forma creu que la ciutat pot aprendre, que les persones que formem part de la ciutat podem contribuir a que com a tal sigui un espai d'aprenentatge i de convivència. El congrés va celebrar la seva primera edició l'any 1990, precisament a Barcelona. 24 anys després, tornarà a la ciutat comtal per reunir els millors projectes educatius d'arreu del món.